Tot a punt aquí a Can Sumarro, als Jardins, per fer un quinto de lletres. Una novetat, dins del món de l'Scrabble. La que tot tasta, la té. S'ha trencada. La despistada. Una altra. La del la L. Oh, línia! Eso no puede ser, ¿eh? El Mario es torna a emportar la línia i pot agafar un altre llibre. Un altre cop la que menja coca, la C. Sí, molt bé, molt bé. Doncs ja pots anar a escollir el premi. Vine cap aquí. Ja pots anar a escollir el llibre que t'agradi més. Aquí tu. Un altre. Bravo, molt bé.